Aquest divendres 9 de desembre de 2016 s'acaba després de 75 anys el contracte de concessió del servei d'aigua a mina d'aigües de Terrassa. A partir del dia 10, doncs, hauria de començar el període de pròrroga forçosa de 6 mesos que estableix que l'empresa ha de continuar donant el servei amb unes altres condicions i durant el qual l'Ajuntament té previst liquidar el contracte i començar a emprendre, segons tots els indicis, una gestió directa i pública de l'aigua. Aquest calendari, però, sembla difícil que es pugui dur a terme vista la guerra judicial entre Ajuntament i Mina. L'empresa concessionària va interposar el passat dia 5 un recurs contenciós administratiu contra els acords aprovats en el ple municipal uns dies abans. És a dir, contra l'extinció de l'actual contracte, contra la reversió de béns a l'Ajuntament i contra la pròrroga forçosa. El mateix dia de la presentació del recurs, el jutjat del contenciós administratiu de Barcelona el va admetre a tràmit. En aquest sentit, Mina ha emès un escrit a, a l'Ajuntament recordant-li que la interposició del recurs suposa que el consistori no podrà executar els acords fins que el jutge es pronunci sobre la qüestió. Dit d'una altra manera, la fi del contracte de 75 anys no s'acaba, es prorroga per una suspensió d'una pròrroga. El Partit Demòcrata Europeu Català insisteix que calen estudis d'impacte econòmic abans de decidir el model de gestió de l'aigua. Per això tornarà a dur el ple, possiblement al gener, que s'encarreguin tres informes sobre el cost-benefici per l'Ajuntament d'assumir la gestió directa, l'eficàcia i el cost d'incorporació dels 125 llocs de treball de mina. Per dir realment quin és el millor sistema, fan falta aquests tres informes. Si no, no hi ha, amb perdó, nassos de poder dir a la gent, escolti, Volem la gestió directa que no li afectarà en absolut el seu rebut o li afectarà amb una pujada de 5 neurets o més. Això a dia d'avui no hi ha cap partit que ho pugui dir. En depèn d'una decisió perquè serà la millor, perquè serà la més eficient, la més eficaç, perquè eh, implicarà un millor servei, perquè implicarà un millor gust i perquè no tocarà la factura dels, dels ciutadans. Eh? I garantirem els llocs de treball dels 125 o 130 treballadors de mina. Per tot això necessitem saber quan costa. El portaveu de l'antiga Convergència i Unió, Miquel Samper, lamenta que Terrassa en Comú, Esquerra i la CUP hagin reduït el debat de l'aigua a posicionaments ideològics i hagin aconseguit arrossegar el PSC i demana recuperar la consulta ciutadana, avui esborrada del full de ruta, perquè siguin els ciutadans i no el consistori qui decideixi el model de gestió de l'aigua. Sant adverteix que dur el tema de l'aigua als tribunals és molt arriscat i que tardaria anys a resoldre's. Per això suggereix a Mina i l'Ajuntament que optin per la mediació o l'arbitratge. Crec que l'Ajuntament i Mina haurien de ser prou valents com per dir fins ara ens hem equivocat en com hem portat aquest tema i el que hem de fer és trobar un element de pau que ens permeti fer aquesta liquidació i aquesta reversió de manera diferent a com l'estem fent ara. Aquest risc de què dirà un jutge, els ciutadans de Terrassa no el poden assumir és una irresponsabilitat per part nostra dels polítics, jo el primer, en dir, bueno, anem ara a discutir o anem a permetre discutir amb un tribunal a veure si el jutge s'apropa més al que diu en Gaia, que són dos milions, o, Déu no ho vulgui, el que diu en Torres que són 60. D'entrada, Miquel Samper creu que la gestió directa resultaria força més cara tant per l'Ajuntament com per la butxaca dels ciutadans. Ara bé, el portaveu nacionalista reconeix que si d'aquests informes sortís al contrari, el PDeCAT optaria per la gestió directa, com ja van fer els governs de Siu de Manresa i Mataró. Avui, 9 de desembre, es compleixen dos anys de l'episodi de fortíssimes ventades que van colpejar el Vallès Occidental i, sobretot, Terrassa, un dels municipis més perjudicats de la comarca. Aquell temporal de virulència inesperada va deixar a la ciutat un gran nombre de danys materials i va tombar o malmetre més de 100.000 arbres de l'anella verda. Indubtablement, però, el dany més important va ser la mort de dues persones a l'Avinguda Jaume I, que van quedar sepultades per la caiguda d'un mur per la força de vents superiors als 130 km per hora. En un primer moment, el consistori va valorar els nombrosos danys provocats per les ventades en prop d'un milió d'euros, però posteriors estimacions van elevar la quantitat a més de 2,2 milions. L'Ajuntament va assumir inicialment bona part de les despeses per donar una resposta immediata a les necessitats més urgents. Va ser necessari mig milió d'euros i la incorporació de 28 persones als 140 operaris del Servei de Gestió de l'Espai Públic. A més, el personal municipal es va mobilitzar massivament. Després d'aquest primer esforç, el consistori va demanar la implicació de diferents administracions que han mostrat la seva complicitat a l'hora d'habilitar ajudes extraordinàries. En aquest temps, les tasques per recuperar les zones malmeses no s'han aturat. De fet, aquest 2016 s'estan duent a terme els darrers treballs. Es tracta de l'arranjament d'una vintena de parcel·les forestals i la reposició de l'arbrat als carrers de la ciutat i també a l'entorn natural. Antoni Abat vol presidir Foment del Treball. El president de Sacot va anunciar dimecres la seva candidatura, que ja havia rebut el suport unànime de la Junta Directiva el passat 30 de novembre. Abat creu que és prioritari que Foment del Treball recuperi el lideratge social en els temes que afecten les empreses. Per això defensa que la candidatura ha de ser entesa en clau de reforçament i de potenciació de Foment del Treball. L'objectiu és recuperar la centralitat que li correspon en el debat públic de temes econòmics i empresarials. Abat afegeix a més que vol ser representativa de tot l'empresariat català. En aquest sentit, el president de Sacot veu imprescindible liderar la recerca de solucions amb la participació dels interlocutors socials. També vol obrir més l'entitat, donant espai a tots aquells que vulguin aportar idees i projectes beneficiosos tant per les empreses com per la societat. L'anunci de la candidatura a debat és una prova més de la tensa relació entre les dues institucions i arriba dies abans que Foment del Treball voti si expulsa Secot de la seva organització. Les dues patronals estan en conflicte des del 2015, arran de l'expedient de l'Associació Catalana a la Terrasenca per la seva política d'expansió territorial. El passat abril, i amb la intenció de posar fi al conflicte, Foment del Treball va aprovar la limitació de l'activitat de les organitzacions territorials en una resolució que va tenir el vot contrari de la patronal ballesana. L'Observatori Ciutadà Municipal de Terrassa demana la nulitat del procés de votació per escollir el nou síndic. Aquest procés, al qual s'hi han presentat vuit candidatures, va començar el 28 de novembre i s'acabarà diumenge que ve. Durant dues setmanes, doncs, els ciutadans hauran pogut votar tant per internet com presencialment al seu candidat. L'Observatori, però, creu que les condicions en les quals es desenvolupa el procés no són les idònies i no s'ajusten a la llei de consultes populars no referendàries. És més, aquest organisme diu haver rebut informació sobre irregularitats en la votació per internet. En concret, assegura l'Observatori hi ha candidatures que estan recollint dades de ciutadans de Terrassa, DNI i data de naixement i creant un correu electrònic per emetre el vot per ells. Per votar per internet cal registrar-se a terrassa.cat utilitzant aquestes dades. Per a l'OMC, això és un atemptat contra els principis fonamentals del secret de vot, la no coerció i el dret de vot personal i intransferible. L'Observatori ha introduït una instància a l'Ajuntament demanant la nulitat del procés. Aquest procés contempla que un cop s'hagin recomptat els vots, la Junta de Portaveus valorarà els resultats i es portarà al ple l'elecció del candidat o candidat al càrrec. Serà, però, l'alcalde qui finalment nomenarà la persona que ocuparà la titularitat de la Sindicatura Municipal de Greuges.

En ple procés de selecció pel nou càrrec de la Sindicatura Municipal de Greuges de Terrassa, l'associació ALBA ha convidat l'anterior responsable, Isabel Marquès, a explicar la seva experiència durant 6 anys. Marquès ha destacat que ha estat una etapa molt interessant, durant la que ha descobert que molta gent ho passa molt malament. Això li ha ensenyat a defensar els drets de les persones i a redescobrir els drets humans i, en concret, el principi d'equitat. Per aquest motiu, demana empatia i proximitat al proper síndic i que possibiliti un tracte més directe entre el ciutadà i l'administració el ciutadà és que algú l'escolti. El ciutadà que ve a queixar-se a la sindicatura està molt cansat de donar voltes i que ningú sàpiga on ha d'anar. Llavors, que puguis dir passi, segui i expliqui'm el seu problema això és molt important. L'empatia i la proximitat, dues qualitats que jo crec que són molt importants per a un síndic local. Respecte a l'elecció del nou càrrec, Isabel Marquès considera una bona notícia que hi hagi vuit persones que vulguin accedir a la sindicatura. Això vol dir doncs, que s'ha entès la figura, que hi ha gent que vol fer aquesta, aquesta funció i llegir tots els, els programes de tots els vuit candidats i realment entenen el que és un síndic. Eh? Estic molt satisfeta des d'aquest punt de vista. Amb tot, l'ex síndica lamenta que és una figura molt poc promocionada. Un dels temes que jo vaig fallar, també poder per falta de recursos, és que no vaig saber eh, transmetre a la societat de, de Terrassa l'existència d'aquesta figura. S'ha de fer una gran tasca no el proper síndic, el síndic que hi hagi, sobretot que ha de fer més publicitat, ha de fer més, més difusió pública d'aquesta figura. Isabel Marquès no votarà perquè es vol mantenir al marge d'aquest procés d'elecció, però fa una crida a la ciutadania perquè voti i s'impliqui a la decisió. L'Assemblea Nacional Catalana Terrassa per la Independència ha presentat les accions que es duran a terme en les properes setmanes. El motiu principal d'aquests esdeveniments és la declaració que ha de donar Carme Forcadell el 16 de desembre als tribunals, després d'haver estat acusada per un delicte de desobediència. Sí, hem començat a produir una sèrie d'accions d'alguna manera eh, més dures per part eh, de l'estat espanyol i llavors eh, Bueno, un exemple d'això és la judicialització que s'ha fet de les decisions polítiques i en aquest cas el que més ens preocupa en aquest moment, perquè és el més imminent, és la uh, declaració que uh, ha de donar l'actual presidenta Carme Forcadell, presidenta del Parlament. En primer lloc, aquest dijous 15 ja hi haurà una concentració a dos quarts de set del vespre davant de l'Ajuntament de Terrassa per fer la lectura d'un manifest en defensa de Forcadell. Aquest acte compta amb la col·laboració de partits polítics municipals com Esquerra Republicana i la CUP. El dia següent, divendres 16, es farà un acte de suport davant el Tribunal Superior de Justícia Català a les 9 del matí. Des de l'Assemblea impulsen aquest acte com una reivindicació de la qualitat democràtica i no com una defensa de l'idealisme cap a la nova república. D'altra banda, el secretari d'Hissenda de la Generalitat, Lluís Salvador, serà el dimecres 15 de desembre a la sala d'actes del Centre Cultural. Aquí exposarà quins han de ser els grans trets de la hisenda catalana per tenir absoluta sobirania econòmica en el moment de desconnexió amb l'estat espanyol. Altres actes que tenen preparats per aquest mes són una reivindicació pels drets dels refugiats aquest dissabte 10 a la plaça Universitat. L'acte mostra la vinculació de l'Assemblea amb els drets socials i demanen la millora de la situació dels refugiats. Si alguna cosa caracteritza la plaça Vella de Terrassa en els primers dies de desembre és la Fira de Santa Llúcia. Ja és el 75è any que les parades s'estenen en tota la plaça de forma oficial i algunes d'elles, fins i tot, han complert en totes les edicions. Fa 75 anys la meva mare va iniciar aquesta fira i bueno, ho porto dintre de mi, és una cosa molt important per mi, que em dona molta vida. La meva mare està present aquí i, i jo també per mi personalment, eh, és, és un retorn, és un retrobament amb, amb gent que fa un any que no els he vist, per exemple, no? I, i estic esperant, per exemple, a l'Andreu, que baixa de Mata de Pere cada any, i, i és un xicot que fa unes galtes així, un somriure, i tinc ganes de veure'l, i cada any ve. I aquest any també m'ha dit que vindrà. Vull dir, per mi és un tornar a veure gent. De figures i pessebres se'n poden trobar de tots els gustos. Caganers moderns, d'altres de més tradicionals i fins i tot algunes figures reivindicatives. Profito el meu lloc de feina doncs, per reivindicar quan m'agrada un, un tema. No? En aquest cas em posa molt dels nervis quan veig que algú rondina perquè alguna mare està donant el pit. I com que això em rebenta, doncs jo faig la meva manifestació. Per pessebres espectaculars, però, els de la Judit i en Miquel, que durant mesos preparen grans estructures de forma totalment artesanal. La palla, els sacs, les escombres, el pa, els plat... Tot això s'ha d'anar preparant. Igual que el suro, que s'ha de tallar... Tot això té una preparació prèvia, abans de, de muntar-ho. Tenim molt clar que perquè li agradi a la gent el primer que ens que agradar és a nosaltres. O sigui, que portem alguna cosa perquè sabem que a la gent li agradarà perquè primer ens agrada a nosaltres. I el que tampoc no pot fallar són els arbres de Nadal, als quals passat festes cal trobar-los una bona sortida. Jo ara estàvem parlant amb l'associació ANDA, Defensa de l'Arbre, si podíem fer alguna replantació per aquí a prop, a Mura, a Rellinars o a Carisses, que són les zones sense pujar en res a Manresa o Berga que ens podrien aguantar zones obagues aquest arbre. Opcions, opcions n'hi ha moltes abans de... Bueno, jo crec que és una bona oportunitat, si tens canalla, d'aprofitar per plantar un arbre i que vegin com es fa. Les 16 parades de la Fira de Santa Llúcia continuaran a la plaça Vella fins al 21 de desembre ininterrompudament, des de les 10 del matí i fins a les 9 del vespre. El 8 de desembre és el Dia de la Immaculada, patrona del Centre Cultural al Social. En el seu honor cada any fan una missa solemne, però des de fa pocs anys també fan això. Balls de sardanes amb balladors que fa ben poc que no s'havien llançat mai. Ara, amb l'ajuda d'un professor i després d'unes quantes classes, han format un grup d'una dotzena de persones i ja han pogut enganxar tots els passos i les claus de la sardana. El sardanista és des del cap als peus. I llavors, l'al·licient, un cop ja ha saps fer-ho, és el que jo ara estic fent amb ells. Ensenyar a comptar i repartir, ensenyar a interpretar, i això és el beneno. Aquest és el beneno. Tot va començar amb la il·lusió d'aprendre a ballar a sardanes, i mai ens haguéssim pensat que aquest món ens atrapés tant i que, i que, fos, i que anéssim tan enllà. Ara estem super orgullosos de la sardana, ens l'estimem, ell ha fet que ens l'estiméssim i, bueno, i aniríem a tot arreu per ballar sardanes. I ojalà que a moltíssima gent els hi passés el mateix que nosaltres. Jo no en sabia gens, gens. I ballo. Empezamos los patos y los cisnes. Los patos no sabíamos nada, los cisnes bailaban. Y al cabo de un mes y medio ya nos juntamos los patos con los cisnes. Ahora somos ocas. Després de recuperar la respiració, les celebracions pel dia de la Immaculada han acabat amb un gran arròs per a tots els membres del social. El Terrassa Futbol Club buscarà aquest diumenge aconseguir la primera victòria a domicili d'aquest 2016. El proper 20 de desembre es complirà un any de l'últim triomf lluny de l'Olímpic, al camp del Morell, i el conjunt d'Agustín Vaca es vol aprofitar un nou desplaçament a Terres Tarragonines, al camp de la Pobla de Mafumet per trencar amb aquesta mala estorgança. D'aconseguir-ho, el Terrassa donaria un cop d'efecte als seus rivals, ja que es les distàncies amb els llocs de play-off descents. Ara mateix, els agrencs són sis ens, amb 26 punts, a només 3 de la quarta posició que ocupa l'Escó. Vilafranca, Olot i Paralada, els tres primers classificats, semblen jugar una altra lliga i difícilment se'ls ha d'escapar la promoció, tot i que encara queda molta competició per disputar. Per aquest proper desplaçament, Vaques no podrà comptar una jornada més amb els lesionats David López, Borges, Vila Josana i Fran Ochoa. A aquests han d'afegir Marc Dilbal per sanció i Roger Martínez, que recentment ha abandonat la disciplina del club agrenc. El Terrassa ja li està buscant un substitut. El partit contra la Pobla de Mafumet es jugarà a les 12 del migdia. Serà dirigit per Carlos Rodríguez Enrique i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. El cor Geriona serà el protagonista del concert de Nadal d'enguany a la Catedral del Sant Esperit. El cor creat fa 15 anys en el si de l'Escola Municipal de Música de Girona. El formen 17 noies sota la direcció d'Ima Pasqual, acompanyades instrumentalment només d'un piano. El concert d'una hora i quart de durada inclou tot un repertori nadalenc amb cançons tradicionals catalanes i també peces populars anglosaxones. El grup Geriona s'ha fet més popular, sobretot després de cada quart, en la primera edició del concurs de TV3 o Happy Day. Ja n'han registrat dos discos, la veu feta a emoció i detalls de Nadal, i ara presenten el tercer, Nadal a veus. En les darreres edicions, la catedral ha optat per grups de gent jove. L'any passat, el cor Aglepta de Sant Cugat i fa dos anys, el cor infantil Amics de la Unió de Granollers. No és, diuen, un canvi de filosofia, sinó pura casualitat. I els he anat, he anat, coneixent aquests grups i com que els he conegut de primera mà, doncs, dir, home, doncs val la pena que els coneguem. No cal sempre fer, diguem-ne, doncs, una obra d'un tabac que està molt bé, o el massís de Kendall, que està molt bé, perquè ara ja l'hem fet dues vegades dins d'aquest cicle, però també conèixer noves, noves generacions que pugen de casa nostra amb, amb aquest nivell excel·lent, vull dir que val la pena que la gent els conegui. El concert serà divendres 16 a dos quarts de 10 de la nit, les entrades ja són a la venda anticipadament a 15 euros a la rectoria de la parròquia del Sant Esperit de dilluns a divendres de 6 a 8 de la tarda. El mateix dia del concert costaran 15 euros. La Basílica del Sant Esperit organitza cada any el concert de Nadal des de 1993. Aquest dilluns, el Cinema Catalunya estrena la pel·lícula Ebre del Bressol a la Batalla. La història de quatre joves per als qui la batalla de l'Ebre suposarà el primer contacte amb la Guerra Civil i la pèrdua de la seva innocència. El film està dirigit per Romà Parrado i protagonitzat per Àlex Moner, Oriol Pla i Emilio Palacios. Terrassa ha estat un dels escenaris principals de la pel·lícula, concretament la masia de Torre Bonica i la Casa Alegre de Sagrera durant l'estiu de l'any passat. La història mostra com era la situació dels despatxos de la República i com era de miserable la vida a les trinxeres on hi havia joves de 17 i 18 anys, també coneguts com la lleva del biberó. En aquest cas, es mostra la història de cinc joves obligats a abandonar la seva innocència entre els sorolls de les bales. Per això, el seu destí resultarà imprevisible. D'una banda, Manuel Azanya, el president de la República, vol aconseguir la pau amb el menor nombre de morts possible. Però Juan Negrín, president del govern, vol allargar la resistència per aconseguir una ajuda internacional poc probable. Amb tot això, els joves protagonistes continuen la dura lluita al riu. La pel·lícula s'estrena aquest dilluns 12 de desembre a dos quarts de vuit del vespre i l'entrada és gratuïta. Explorar territoris per assolir coneixement en se en diverses geografies per entendre on es situem i ubicar-nos en coordenades temporals. Així es presenta l'exposició Geografies, pertanyent al grup Look Up the Sky. Aquest recull d'exposicions se centra en la fotografia contemporània a través dels fotollibres. Els autors recorren espais terrenals per tal de proposar altres geografies possibles. Aquestes mostres estaran a disposició del públic perquè els puguin veure, tocar i fullejar. Així podran treure les seves pròpies lectures a partir del contingut visual de cada projecte. Els fotollibres es presenten en cinc conceptes, cosmologies, geografies, geologies, gramàtiques i combinatòries. Les diferents exposicions s'aniran presentant a la sala Montconil fins al 31 de juliol. A més d'aquests llibres, els visitants podran veure la performance Indexical, presentada per Andrés Galeano. Aquest projecte està recolzat per Terrassa Comissariat i el Servei de Cultura de l'Ajuntament. L'objectiu d'aquesta iniciativa, que va començar el 2009, és promoure i estimular el comissariat artístic, de la mateixa manera, volen obrir les peridors de la Sala Montcunil a nous formats i relats en l'àmbit de les pràctiques artístiques contemporànies.